Poema Sembla mentida. Sembla mentida que un dia érem així de menuts i ara, mireu-nos bé, són quasi més grans que tu. Sembla mentida que passen els dies corrents i no se n'adoneu que ja no som uns bebès. Sembla mentida que quan van començar no dèiem ni mu i ara parlem i no hi ha cap mut. I sembla mentida que l'escola no hagi canviat res i nosaltres, en 3 anys, siguem guapos i guapes a més no poder. I també sembla mentida que hagi passat tot un curs i en un 3 i un no res ja estiguem en juny. Sembla mentida i no s'ho creureu, però han arribat les vacances i ens direm fins després. Amb les butxaques plenes de moments xicotets i un estiu per davant per seguir creixent.